Ribera Baixa centra avui l'activitat de la Copa Comunitats 1 i 2 de Colombicultura. Concretament, la localitat d'Albala de la Ribera acollirà la tercera prova puntuable de la competició i amb ella arribem a l'Equador. Comencem! Si bé al genovès s'està disputant la Copa Comunitats 3 i 4 de Colombicultura, al Albalà de la Ribera es concentra l'activitat de la Copa Comunitats 1 i 2. Una localitat per a la que suposa molt poder acollir esta competició tan important. Donar a conèixer el nom del poble d'Albalà a tota la comunitat valenciana i la satisfacció de poder col·laborar en la Junta local que me va demanar i estem disposats a tot el que faci falta. S'ha treballat molt bé en els protocols que la federació ens ha enviat, estic molt satisfet, s'estan complint molt bé i hi ha que destacar que aquests protocols de la federació van per dalt, són més restrictius que els que ens mana la Conselleria de Sanitat i Presidència. Segons els informes de la policia local, s'està desenvolupant tot perfectament i confia plenament en l'organització. Pues faena per socios, tindre el poble en condicions de que no n'hi ha res, poder amollar i així tot sempre passa alguna cosa perquè aquesta afició és aixina i anem millorant conforme puguem. És afluència de gent i se farien altres coses, però així estem molt controlats i molt que no puguem fer res, el justet. El focus de la competició està en els coloms participants. I és que els colombaires els volen cuidar al màxim sense oblidar que han estat durant molts mesos sense competir a conseqüència de les restriccions per la Covid-19. Aquest campionat és un poquet de problema perquè han tingut un any els coloms parats, entonces per culpa de la pandèmia no han disfrutat el que havien volgut ells, per tant han tingut que traçar un any pràcticament el que ha sigut el campionat. Els coloms no estan tampoc al nivell que havien pogut estar, a més també falten alguns coloms que s'han perdut o s'han mort, això, perquè és un any i en un any poden ocorrir moltes coses als coloms participants. Afortunadament, no hi ha cap incidència a ressenyar respecte de l'estat dels coloms en la prova anterior i ara sí, és moment de començar amb la preparació de la solta d'avui. I ho fem amb el reconeixement de les colomes, la titular i la reserva. 23, 27, 30, plomatge blava sense marques, ¿vale? Vale, d'acord. Plomatge blava sense marques. La coloma reserva seria una blava també, sense marques, ¿vale? De la E 35, 68, 71. Vale, la coloma se veu perfecta. Estan les dos colomes bé per a... Si la titular no volara, soltaríem la reserva sense cap problema, ¿vale? I molt important també, sincronitzem rellotges, emissores i preparem els localitzadors de les dues colomes. Gran responsabilitat la dels àrbitres. Bé ho sap José Martí, conegut com a Pepet, que compta els anys que va ser àrbitre de Colombicultura per desenes. 35 anys ha estat d'àrbit, arbitrant 13 nacionals, 20 provincials i especials, una barbaritat, més de 1.000. La serietat i el comportament de l'àrbit és el millor que hi ha pel desenvolupament del concurs i de les proves, perquè l'aficionat li tingui respecte i sàpia comportar-se adequadament. Tot enllestit per a la prova. Resta que cadascú ocupe la seva posició per a donar el tret d'eixida. La coloma d'avui és blava de la HK 23, 27, 30 sense marques. Feu el favor i aneu soltant els coloms i farem la tercera prova. Un minut i ja ho direm. Mira que guapa, mira. 21-0-0, Mesqui, José, ¿vale? Vale, cavallers. 6-21 amollem, 6-26 puntuaran, de no passa res, 8-25 acabarem.
Coloma pàl·lida. Amb la ràpida volant pel cel d'Albalà de la Ribera, comencem la ruta per a poder presenciar les parades de la Coloma que protagonitza la solta corresponent a la tercera prova puntuable de la Copa Comunitats. Després d'explorar la zona i obligar als colombaires i a l'organització a desplaçar-se cap al Gemesí, la Ràpida va decidir tornar a fer camí cap a Albalat i començar a treballar en els seus arbres preferits, els tarongers. L'altra volta, el passa a l'altra volta, xiu. Pero vamos, no sé si de directo, la he visto más o menos parar, pero seguro no. Aire, paloma al aire. 6:44, 50, paloma al aire. I malauradament, esta és l'última vegada que es podrà disfrutar de la coloma parada perquè la Ràpida resultarà ser una coloma molt capritxosa. La coloma m'emprèn el vol fins al punt de traspassar el perímetre permès per a la prova i la normativa no deixa lloc a cap dubte. Nosaltres tinguem un perímetre que posem a partir del dia de l'acople. Si la coloma s'enís del perímetre que està marcat, la prova s'ha de tallar. Ja el primer que arriba, quan l'àrbitre ho diga, us agarrarà la coloma, ¿vale? Agarra la coloma, que s'espera que no teniu els àrbitres. Agarra la coloma. I una vegada s'aconseguís localitzar a la coloma i agafar-la, es posa el punt final a la solta, molt abans del que tots els presents hagueren desitjat. En 46 minuts acaba la tercera prova de la Copa Comunitats. Amb tots els coloms entregats als seus propietaris, comença la feina que no es veu, però que és imprescindible per al transcurs de la competició, la reunió dels àrbitres. La coloma realment no ha sigut una coloma, per mi, al meu aspecte, una coloma fugidora, una coloma que ha volat bé, ha tocat bé la rama, la coloma es defenia bastant bé, però dona la casualitat que per la zona que estem ha rebassat el perímetre. Antes de fer-se el concurs s'estableix un perímetre de perillositat perquè els animals estiguen en un ràdio segur. Aunque la coloma passa el límit de perillositat i tornen després cap al poble, automàticament es talla la prova igual. L'àrbit ja notifica que el primer que arribi a coloma que l'agarre i en el moment en què un aficionat o un que està a càrrec de la corporació o un col·laborador diu «Cavallers, la coloma ja la tinc». En aquest moment l'àrbit pren nota de l'hora, agarra nota de l'hora, doncs es talla la prova. Fins a aquest moment estan puntuant els animals. Però si transcorreix tot com toca i vegem bones soltes, molt millor per tots. Ja tinguin ganes de veure una solta que valga la pena. Finalitzada, ara sí, la jornada, és moment de fer un repàs a la classificació general.
Ens acomiadem des d'Albalà de la Ribera amb un sabor agredolç, però amb l'esperança que la pròxima solta puga oferir un major espectacle a tots els participants. Encara queda molt a dir en esta competició.